tots, molt bona vesprada. Un any més entre els fallers de la nostra comissió es tornem a reunir amb les fallers Manxos de Paterna i les seues cosmonoms, les comissions falleres de la nostra vila, i per escoltar a les nostres familiars i amics per tal de gaudir de la presentació i exaltació de nostra volguda fallera major i la seva cordonor. Després d'oferir-los la més sincera benvinguda i per donar el tret d'inici de l'acte, hem de demanar la presència del nostre símbol distintiu. Abans, el nostre estandard, que ve portat pel faller Sergio Medel i Gómez. El nostre president, Alfons Morcillo i Ortega. Parlar de la seda és parlar de València, i parlar de València és parlar de les falles. Sabeu com som d'afortunats per haver nascut i crescut en aquesta terreta? Una terreta amb riquesa gastronòmica i cultural que any rere any continua creixent. Des de 2015, València forma part dels programes de la UNESCO i de l'Organització Mundial del Turisme per a posar en valor la ruta de la seda. Al barri de Belluters es concentraven a final del segle XVIII més de 5.000 telers per a confeccionar seda. La ruta de la seda valenciana mostra en la llotja de València el símbol del seu esplendor. En el barri de Belluters naix el rastre d'un camí màgic. En el cor del barri, el col·legi d'Art Major de la Seda. Aquesta ruta fascinant teixia un bosc de voreres des d'Alacant a Castelló. La riquesa de la seda va alçar palaus. La seda és art, la seda és paisatge, la seda és història i patrimoni, la seda és festa viva. Les falleres i fallers lluïm luxosos tratges de seda del segle XVIII. A les falles, les fogueres d'Alacant, la Magdalena de Castelló, inclús a Mos i cristians, està present aquest tresor. Recórrer el camí de la seda des d'Alacant a Castelló vos assegure que és un viatge emocionant i una trobada amb la nostra història. Com tots sabem, la ruta de la seda té el seu inici a la Gran Xina. Mercaders de tot el món feien esta ruta fascinant a la fi de trobar tresors i així portar-los al seu país. Vos convide a tancar els ulls i a deixar-vos portar amb tots nosaltres. Benvinguts a la nostra ruta de la seda! Conta la llegenda que un mercader valencià va emprendre este fascinant viatge. No sempre el camí va ser fàcil, però ell estava disposat a portar a València
esa increïble seda de la que fins i tot l'emperatriu d'aquell immens país, Lifaín, estava enamorada. El nostre mercader va arribar fins al mateix imperi xinès. L'emperador, desesperat per trobar la seda que tant desitjava la seva dona, va fer un tracte amb el nostre mercader. Si duia fins a Palau la seda més forta mai trobada, li obsequiaria amb un regal. El mercader, curiós per les paraules de l'emperador, va recórrer la ruta de la seda de principi a fi, a la cerca d'eixe terar. Va descobrir que eixa seda tan forta la teixia un cuc. Ells eren els encarregats de crear eixe teixit tan fascinant. El mercader va replegar els cucs que va trobar al seu pas per així portar-les a l'emperador i complir amb la seva promesa. Al tornar a Palau, l'emperador, agraït pel descobriment i la valentia del nostre mercader, va complir amb la seva promesa. Però hi havia una condició. El regal havia d'obrir-ho quan arribara a València i també li va donar una carta que deia: Així t'entregue la llum que il·luminarà la vostra festa, el somriure que captivarà a qualsevol que la mire, la mirada plena d'il·lusió, la bellesa feta persona. Així t'entregue tradició i passió, i estic segur que vosaltres, els valencians, sabreu com cuidar i valorar aquest preciós regal. El mercader va tornar a València amb la idea de què poguera ser el regal de l'emperador. S'esperaven luxoses sedes, tresors mai coneguts per ningú i joies d'una bellesa incomparable. Per a l'obrir el regal, aquests els va deixar paralitzats. De seguida comprengueren el valor incalculable del mateix. Senyores i senyors, tenim el plaer de presentar-les a la nostra inspiració fallera, al major tresor mai vist. Fallera major de la falla, Vicente Montes i adjacents per a les falles 2019. Senyora